El claustre del Consell Comarcal de la Noguera ha estat l'aparador aquest divendres dels projectes finals dels alumnes de cicle superior de primària de les escoles que han participat al projecte FER, Futurs Emprenedors Rurals, impulsat pel Consorci Gal Noguera Segrià Nord. Es tracta d'un projecte, segons la gerent del Consorci, Gemma Cortada, amb el qual es vol donar activitat a les zones rurals i transportar l'emprenedoria a les escoles de primària. Les escoles de la Noguera que han participat a la fira han estat l'Escola Vedruna de Balaguer, la Salvador Espriu de Vallfogona de Balaguer, l'Escola de Pons, la Bonavista de Bellcaire d'Urgell i la Sant Miquel de Miralcamp. Els més de 100 alumnes d'aquestes escoles han presentat a la fira un total de 25 projectes d'emprenedoria treballats i elaborats durant el curs escolar. Un jurat professional ha valorat els treballs presentats amb mencions especials per als aspectes destacables de cadascun dels projectes, segons també diu Gemma Cortada. En els territoris rurals, el que portarà dinamisme econòmic seran petites iniciatives empresarials i que creïn xarxa entre elles. I això és el que estan fent aquests nens de primària avui aquí. Durant tot el curs escolar han analitzat els reptes que tenim als territoris rurals, és a dir, els preguntem què trobeu en falta, què us agradaria tenir, què és el que necessitem per viure més bé, i ells ho inventen, ho pensen sense cap límit creatiu. Llavors, avui aquí ho presenten amb una fira de mostres als seus companys i també amb un jurat professional. Una de les participants, l'Ona, de l'Escola Sant Miquel de Miralcamp, ha explicat el seu projecte, una motxilla intel·ligent per anar a l'escola. Pues nosaltres el que hem fet és una motxilla que es diu Ecomod, de l'empresa EcoEnervax, que bueno, pues és ecològica i ens ajuda a dur a terme les activitats del dia a dia escolar. Principalment el que vam pensar va ser que normalment portem un pes excessiu a la motxilla. Llavors vam començar fent una motxilla amb una bàscula dins per a poder calcular el pes i després també vam afegir una agenda que funcione per veu, algunes plaques solars per a poder fer funcionar la bateria. Un altre projecte és el del Cesc i el Javi de l'Escola Salvador Espriu de Vallfogona de Balaguer, que troben a faltar una botiga de verdures al seu municipi. Bueno, el nostre projecte és una verdureria a quilòmetre zero on pots anar tu mateix a collir-te les verdures. I si tu vols, aquí hi ha unes taules on tu te pots menjar els aliments si tu vols. És que nosaltres el que volíem era tindre una verdureria al poble perquè no hi ha ninguna. Aquest curs escolar han participat del projecte FER.cat a 23 escoles de la Catalunya rural i més de 500 alumnes.